també concebuda com la Passionària. Va néixer en Gallarta, el País Basc, en 1895 i va ser una política espanyola secretària general del Partit Comunista de 1942 a 1960. Durant la seva trajectòria política va lluitar pels drets de les dones i pels drets dels homes obrers, aprofitant que el seu home, Julián Ruiz, era líder sindical marxista, es va formar en lluita obrera. Va admirar a Rússia de Lenin i les idees revolucionàries de la Revolució Russa del 1917. Eren famosos els seus mítings, on amb poderosos veus proclamaven dels seus discursos la igualtat, la tolerància i la lluita social, la qual va portar a la presó en diverses ocasions. Gràcies a aquests mítings es va guanyar el malnom de la Passionària. Va tindre 6 fills, però malauradament va perdre a la majoria per qüestions mèdiques. El seu fill major va morir en guerra. Aquests fets marcaran la seva existència. En la Guerra Civil va ser una figura prou rellevant dins de la política i al acabar la guerra es va auxiliar a l'obús. I amb el Franco va tornar a Espanya, però el seu paper polític era més simbòlic que altra cosa, era prou major. Va morir a Madrid en l'any 1989. No tardaren en fer-se homenatges dins del seu partit, la qual és presidenta d'honor. També en la resta d'alguns partits que van reflexionar la seva figura. Per què va ser una dona important en la història? Perquè era una dona molt valenta que va lluitar pels drets de les dones en una època molt convulsa de la història d'Espanya. Cal destacar que una de les primeres dirigents del país encara no comptava el suport de tots els seus companys. Es podria dir que, a més de lluitar per els drets de les dones, també va lluitar per la situació dels obrers i de les classes més desfavorables.